Hola a tothom. Penseu en la química no com un món de regles per memoritzar, sinó com un codi secret. Avui el que farem serà precisament això, desxifrar-lo. Aprendrem el llenguatge que ens permet llegir la matèria. Comencem? A veure, fixem-nos en això. C2SO4 3. D'entrada sembla un emboli de lletres i números, oi? Com si algú hagués picat tecles a l'atzar. Però, i si us dic que això no és un garbuix sinó una frase? Una frase amb la seva pròpia gramàtica. Quina història creieu que amaga? Doncs sí, efectivament, és un llenguatge. I com qualsevol llenguatge, no és una cosa arbitrària. La nomenclatura química té la seva gramàtica, la seva sintaxis, unes regles molt clares. I la màgia és que, un cop les aprens, tot aquell caos aparent es converteix en ordre. Avui, precisament, posarem les bases per entendre'l. Vinga, comencem per allò més bàsic. Per aprendre un idioma, primer s'aprenen les paraules més senzilles, oi? Doncs en química farem el mateix. Les nostres primeres paraules seran els hidròxids. Són la base de tot, el fonament que ens permetrà, més endavant, construir frases molt més complexes. La clau és super senzilla. Si veiem un metall enganxat a un grup OH, ja ho tenim. És un hidròxid. No cal buscar més. Aquest grup OH, l'hidròxid, té una càrrega de -1. I aquest petit detall, aquesta càrrega, és el secret que fa que tota la molècula s'aguanti. Perfecte. Anem a la pràctica. Mirem aquest. KOH2. Com el desxifrem? El nom mateix ens dona les pistes. Només cal saber llegir-les. Primer, veiem un 2 petit, oi? Aquest subíndex ens diu que tenim dos grups OH. Per tant, fem servir el prefix di. Fàcil. Després, anomenem el grup, que ja sabem que és hidròxid de. I per acabar, el metall, calci. Ja el tenim. I voilà! Aquí ho tenim tot junt. D'hidròxid de calci. Veieu com encaixa tot? Cada tros del nom correspon a un tros de la fórmula. És pura lògica, és sistemàtic. I així, sense adonar-nos-en, ja hem après la nostra primera paraula en el llenguatge de la química. Molt bé, ja tenim els fonaments. Ara que ja sabem caminar, podem pujar un esgaló. Anem a parlar de les oxosals. Aquestes són una mica més elaborades. I el que és curiós és que sovint es poden anomenar de dues maneres diferents. Pensa-m'hi com si tinguéssim un nom oficial, molt descriptiu, i un altre de més tradicional, un sobrenom. La idea clau aquí és la de substitució. És com un canvi de parella de ball. Imagineu un àcid que té oxigen, un oxoàcid. Aquest àcid té uns hidrògens, però els perd. I qui entra al seu lloc? Un metall. Doncs bé, el resultat d'aquest intercanvi, d'aquest canvi de parella, és una oxosal. I aquí tenim els dos camins que dèiem. Per una banda, la nomenclatura tradicional. És com l'estil clàssic, una mica més antic, fa servir sufixos com at o it i ens parla de l'estat d'oxidació del metall. D'altra banda, tenim la sistemàtica, que és la que recomana la IUPAC. Aquesta és molt més directa, més literal, no es complica, simplement compta els àtoms amb prefixos i t'ho diu tot clarament. Recordeu aquell jeroglífic de l'inici, el C2SO43? Doncs bé, anem a resoldre el misteri. Si fem servir la nomenclatura tradicional, el seu nom és sulfat de ferro en 3. El sufix at i aquest número romà, el 3, ens donen pistes, sí, però no ens ho expliquen tot. És un nom que assumeix que ja sabem certes coses. Ara anem a construir el seu nom sistemàtic, que és com construir en peces de Lego. És molt més visual. Comencem-ho pel final de la fórmula, per la dreta. Veiem un Fe amb un 2, doncs això es tradueix directament en de ferro. Dos ferros. Clar i català. Següent pas. Mirem què hi ha dins del parèntesis. Tenim un sofre i 4 oxígenes, SO4. El subíndex 4 ens diu que hem de fer servir el prefix tetra, per tant, tetraòxid. I el sofre S es converteix en sulfat. Si ho ajuntem tot, tenim el nom d'aquest grup, tetraoxidosulfat. Ja tenim la segona peça. I ja gairebé hi som. Què ens queda? Aquell 3 que està fora del parèntesis. Aquest número ens diu que tenim 3 grups tetraoxidosulfat. Ara bé, com que el nom del grup ja porta un prefix, tetra, per no embolicar-lo tot, en lloc de tri, fem servir tris. És una regla per mantenir la claretat. I amb això ja tenim el nom complet. Tris tetraoxidosulfat de diferro. I aquí es veu perfectament la lògica. És com un mapa. Cada paraula, cada prefix del nom, ens assenyala una part exacta de la molècula. Tris vol dir que hi ha 3 d'aquests. Tetraoxidosulfat descriu el que hi ha dins del parèntesi. I de ferro, els 2 àtoms de ferro. No hi ha lloc a dubtes. És una descripció perfecta.
Molt bé, ja controlem els hidròxids i les oxosals. Doncs anem a fer l'últim pas. I no us preocupeu, no és res de nou i complicat. Al contrari, és una barreja lògica del que ja hem vist. Pensem en les oxosals àcides com una petita variació sobre el mateix tema. A veure, fixem-nos bé en aquestes dues imatges. A l'esquerra tenim una oxosal normal, de les que acabem de veure. A la dreta, una oxosal àcida. La diferència és supersubtil, però és la clau de tot. La veieu? Exacte! És aquella H, d'hidrogen, que ha aparegut a la fórmula de la dreta. Doncs ja està, el secret és aquest. Una oxosal àcida no és més que una oxosal on el canvi de parella no és estat complet. Recordeu que el metall substituïa els hidrògens? Doncs aquí, algun hidrogen s'ha quedat, no ha marxat, i com que s'ha quedat a la fórmula, és de justícia que també aparegui el nom, oi? Anem a veure'n un exemple. QCH3. Com l'anomenem? Doncs seguim exactament els mateixos passos que abans, però amb un petit afegit. Com que tenim un H, simplement posem la paraula hidrogen davant del nom de l'anió. Així de fàcil. En aquest cas, hidrogen triòxidocarbonat de coure. És la mateixa lògica, només afegint una paraula nova. I ja ho tenim. Amb aquestes 3 peces hem reunit les claus principals del codi. Hem passat de veure un garbuix de lletres i números a entendre la lògica que hi ha al darrere. El codi, per fi, comença a tenir sentit. Aquesta taula és com una guia ràpida de camp. La clau per saber què tenim al davant és buscar el grup clau. Que veiem un OH? Claríssim, és un hidròxid. Que veiem un metall amb un grup que porta oxigen? És una oxosal. I si en aquesta barreja, a més hi trobem un hidrogen, doncs una oxosal àcida. 3 patrons, 3 respostes. Senzill. I amb això, tornem al principi de tot. La idea no és memoritzar una llista de noms com si fos la llista de la compra. No, es tracta d'entendre una gramàtica, un sistema elegant, lògic i molt potent per poder descriure el món que no veiem, el món a escala molecular. I aquí rau la veritable bellesa de la ciència. Quan s'entén que tot plegat es basa en patrons i regles, aquesta manera de pensar es pot aplicar a tot arreu. L'univers deixa de ser un joc caòtic i es transforma en un conjunt de codis fascinants que esperen ser desxifrats. La pregunta, ara, és: quin serà el proper?